final som dos equips que ens coneixem, sí que esperava l'Atlètic Lleida tal com l'hem vist, que és un equip de molt nivell, de molta qualitat. Nosaltres pues, sabíem que des del primer minut aniríem a per amb ell i així ho hem fet a la primera part. Crec que els primers 20-25 minuts del Mollerussa ha sigut una de les millors versions de l'equip. A partir d'aquí sí que ens fiquem per davant, ells tenen els seus minuts, sobretot a la pilota parada, que són uns jugadors molt experts i molt són especialistes en aquestes accions, i arribar a un resultat positiu a la mitja part doncs ens ha donat molt aire. La segona part, la veritat és que hem sortit molt bé. Els primers minuts teníem una mica de por que l'Atlètic Lleida vingués per nosaltres i que a través del joc directe ens creixin problemes. Hem tingut la pilota i amb dues transicions, incorporacions de Quini i tal, doncs hem aconseguit matar el partit, i a partir d'allí sí que ha sigut una gestió de pilota. Molt bé, partit molt complet per part nostra i a seguir. I això és la primera jornada només. De fet, el final del partit ens ha pesat. Si està 14 dies parats, els últims 10 minuts hem arribat just. És una cosa que ens hem d'adaptar, perquè crec que ens hi trobarem tots els equips, perquè el context que estem sanitari doncs és el que és, i hem d'aconseguir conviure amb això. Millor que ens hagués passat abans que et passi a mitja temporada o quan estan en jornades ja disputades, però jo crec que ens hi tornem a trobar, i com nosaltres, doncs tots els equips al final ens haurem d'adaptar i intentar-ho que no t'afecti. Ens ha afectat avui, sí, els últims 10 minuts ens ha afectat, però hem aconseguit treure-ho.